em sembla molt, molt malament, la veritat, perquè et treu l'oportunitat de mantenir els nens aquí mateix, al poble, a Cardedeu, o haver de portar-los a un altre poble, a una altra escola que no et vagi tan bé, o haver de pagar per escolaritzar els nens. Entenc que el que intenten és evitar invertir en ensenyament, que justament és el que necessitem i hauríem de fer. Crec que si hi ha menys natalitat és lògic que també es tanquin aules. Ara, si això va en detriment de la qualitat de l'ensenyament, des de P3 fins a on te calgui, perquè ja, si puja la massa, pujarà massificat fins a 6è, i de 6è continuarà amb l'ESO. Molt en contra, perquè trobo que hi ha molts nens i si tanquen una de les línies hi haurà més aglomeracions de nens per classe. Si hi haguessin menys nens seria una atenció més personalitzada per nen. Jo soc del ram del magisteri, soc mestra, i el que han de fer és baixar ràtios i no tancar línies, simplement això, perquè hi ha molts nens a les aules i la solució seria aquesta, no anar tancant línies. I em sembla molt malament que les tanquin a Cardedeu i a tot arreu, no s'haurien de tancar línies de P3. Fatal, que després s'han de reorganitzar tots els crios per repartir per les escoles, que hi ha prou nens al poble com perquè hagin de tancar, vaja, és el meu parer. Aquestes alçades, les retallades no haurien de fer. No són nens que puguis dir estigat quiet, com comporta't, són xampinyons que no paren de moure's i ja es veurà, no? Amb el temps, si realment hi ha una baixada més gran de natalitat i no passa res, ara que són 25 nens per classe, o sigui... Clar, diuen, no, quan érem petits eren més, però bueno, les coses han d'anar millor, no pitjor. Que retallin d'altres coses, que segur que es pot. Doncs crec que s'hauria d'aprofitar aquesta oportunitat per reduir la ràtio de nens que hi ha per classe de P3 i així anar pujant menys nens amb més professors i poder millorar l'ensenyança a les escoles. Los niños vendrán y entonces si no será el P3, pues no hacemos niños, ¿vale? Porque si yo sé que el día de mañana mi niño no va a ir a P3, pues yo no voy a dar a luz.